compte Luisito, la dona, Luisito s'ha fet a Cuéllar, en xuta Luisito, gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 gol de l'Uruguaixa, gol de l'Uruguaixa. La pilota que recupera Arda Turan després d'una pèrdua de l'Sporting, fa una passada llarga buscant a Luisito, Luisito amb un toc suau es fa el Pichu Cuéllar que surt, no sabem a què fer, i Luisito a porta buida, barraca del Barça, minut 29 de la primera part, Sporting 0, Barça 1. Amb ràbia la celebració. Neymar a la dreta per Sergi Roberto entra sol, la passada per Neymar, Rafinha, gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 gol de Rafinha, gol del Barça, gol de Rafinha, la passada en profunditat, buscant a Sergi Roberto, que la posa de primeres al de Reus, la rematada amb el cap contundent de Rafinha, i barraca del Barça, al minut 32 de la primera part, pim, pam, pum, 2 minutets del Barça, al Molinón, Sporting 0, Barça 2. Ha quedat glaçat el Templo després d'aquest gol de Rafinha. Sergi Roberto, la centrada, Sergi, Paquito, la pilota al travesser, Neymar al control i gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 l'assistència fantàstica que havia posat Sergi Roberto de primeres amb l'interior, tal com venia per Paquito Alcácer. Era un gol preciós, la pilota s'estavella al travesser i Neymar diu espera, que jo la baixaré amb el pit tranquil·lament, retallaré Cuéllar i pam, barraca de Neymar a 9 minuts per arribar al final del partit. Sporting 0, Barça 3. I Neymar que ràpid. Bé la passa, continua Denis, va, posa-li pip, ahí va Sergi, la centrada és boníssima, Arda, gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 gol de cap d'Arda Turan, gol de cap d'Arda Turan, gol de cap d'Arda Turan, i qui si no la torna a posar per la dreta, Sergi Roberto, Aerolínies de Reus, aquesta banda de dreta que ja només té el seu nom, perquè està en un moment no dolç, no. Està dolcíssim Sergi Roberto, la posa amb l'interior perfecte després de la passada de Denis, cop de cap d'Arda Turan i barraca, el Barça 5 minuts per arribar al final, fa el quart al Molinón, Sporting 0, Barça 4. I Arda Turan... Paco, li torna Denis per dins, continua Denis, Denis fa una passada boníssima per Neymar, el xut de Neymar, gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 gol de Neymar, gol de Neymar, gol del Barça, gol de Neymar, gol d'ADN Barça, amb jugadors que no hi són fa molt poquet, però també la fan. Paquito per Denis obrint, fa una passada interior fantàstica per Neymar, i Neymar amb l'interior, barraqueta de primeres per sota les cames de Pichu Cuéllar. Minut 88 de partit.
Sporting 0, Barça 5.